per concloure els parlaments, escoltem el senyor Josep Martí Blanc, secretari de Comunicació del Govern de la Generalitat de Catalunya. Alcaldes, regidor, directors de la ràdio que estan presents, directora, bona tarda a tothom. Moltes felicitats pel 30 aniversari. Parlar al darrer té l'avantatge de que si ja has escoltat alguna cosa que no t'acaba d'encaixar, la pots rebatre, però té també la dificultat de que quan tens al costat persones que han viscut, viuen i coneixen en profunditat el tema del que es parla, doncs la veritat és que a tu et queden poques coses a afegir. Malgrat tot, intentarem afegir-ne alguna, que segurament serà reiterativa sobre el que ja s'ha dit. Mireu, jo me'n recordo, no sé l'any que es va fundar l'emissora del meu poble, la Cala Ràdio, a la Milla, deu fer més o menys també 30 anys, 30 i pocs, 20 i molts. No me'n recordo de l'any. No me'n recordo de l'any, però me'n recordo del dia. Me'n recordo del dia perquè allò al meu poble, com a la majoria de pobles de Catalunya, quan va haver una eclosió de les ràdios municipals, doncs allò es va viure realment com una festa. Jo era molt xocotet llavors, vam anar a la inauguració, estàvem molt contents. Jo me'n recordo que durant molts de dies estaves a casa, amb ta mare, i a casa meva no teníem telèfon i jo sortia corrents cap a l'emissora, que eren uns locals molt a precari. Ara, afortunadament, compten amb unes instal·lacions que estan molt bé. Jo sortia corrents de casa i me n'anava a les instal·lacions aquestes a precari de l'emissora del meu poble. M'obria un voluntari i jo li deia: vull que li posis aquesta cançó per a ma mare. I triava una de rock dels anys 60, que sabia que li agradava. I després me n'anava corrent cap a casa i li posava la ràdio i m'esperava pacientment. La majoria de vegades ma mare, jo li havia de llamar l'atenció: estan dedicant una cançó a la ràdio. Poso aquest exemple perquè la ràdio municipal, naturalment, no és una ràdio només per a dedicar discos a ta mare, o a la nòvia, o a la iaia, o a l'amic. No és una ràdio per això. Però sí que és una ràdio per fer lligams i per mantenir els lligams amb la gent que tens més a prop. Perquè el veïnatge no és res més que la família ampliada. Un poble està format per veïns i els veïns són una família ampliada. I per a mantenir els lligams amb una família gran, t'hi has de veure, i t'hi has de parlar, i t'hi has d'escoltar, i has de poder discutir fins i tot, i has de poder pactar, i sobretot t'has de sentir, t'has de mirar els ulls. I les ràdios municipals, la funció que compleixen és aquesta. És que els pobles es poden mirar els ulls a través dels micros. Quan són ràdios municipals que realment compleixen aquest objectiu, oi? Hi havia un dramaturg nord-americà, Arthur Miller, que per definir el que al seu entendre era un diari, deia que un diari és una nació parlant amb ella mateixa. A mi sembla que aquesta és una bona definició d'un bon diari, malauradament no tots els diaris mereixen aquesta definició, però que és una definició que jo m'he permès ampliar-la moltes vegades i que em sembla també aplicable al món de les ràdios municipals. És a dir, una ràdio municipal al final és un equipament, són micros, és tecnologia, però sobretot és un poble parlant amb ell mateix cada dia. Per tant, jo d'entrada el que els demanaria és que es creguessin de veritat que el que tenen a les mans és
és un regal i és una eina impossible de substituir a l'hora de fomentar la cohesió d'un poble, el sentiment de pertinença d'un poble, sense l'homonosmes. Hi ha un... no t'ho prenguis malament, Joan, però hi ha una cosa que sí que m'interessa comentar del teu discurs. La qualitat d'un mitjà de comunicació no ve determinada pel fet de que sigui públic o sigui privat. Malauradament, a l'estat espanyol trobaries un grapat d'exemples de mitjans de titularitat pública que no són un exemple del que ha de ser un mitjà de comunicació. Jo no posaré noms, però com que la televisió digital, per exemple, permet veure televisions d'altres comunitats que també són de titularitat pública, se'm fa impossible acceptar l'afirmació de que un mitjà públic, per definició, és un bon mitjà. Els mitjans poden ser millors, poden ser pitjors, hi ha unes regles sagrades que normalment s'han de respectar, els professionals les coneixen, és el codi deontològic, bàsicament es redueix a una sola cosa, que és el compromís amb l'honestedat i amb els fets, i amb no tergiversar la realitat perquè aquella realitat que contemplem no ens agrada. D'això normalment se'n diu mentir. I mentir pot mentir igual un mitjà privat que un mitjà públic. En el cas dels públics, el que realment fa que un mitjà de comunicació de titularitat pública sigui un mitjà creïble, que al final el termòmetre de que si un mitjà de comunicació és creïble és si la gent l'escolta, el mira o el llegeix, el que realment fa que aquest mitjà mereixi els adjectius que tu hi posaves és la voluntat política de respectar els criteris bàsics de pluralitat i de democràcia i d'entendre que la veritat normalment és una, el que passa és que es pot enfocar des de diferents angles. Per tant, que siguin mitjans on hi càpiguen totes les opinions, naturalment expressades dintre dels valors democràtics, els que no tenen valors democràtics, els mitjans de comunicació no són opinions vàlides. Respectar aquesta pluralitat, respectar afavorir la pluralitat, però sempre tenint en compte també al costat de la pluralitat el que s'ha de favorir és la convivència. A Catalunya, i ara els parlo com a secretari de comunicació i per tant em referiré a mitjans d'abast nacional, aquesta voluntat política de respectar la pluralitat hi és. Tant a la televisió nacional del país, TV3, com a la ràdio nacional del país, Catalunya Ràdio. I per això, a diferència d'altres mitjans de comunicació de titularitat pública, la televisió catalana fa 30 mesos que és líder d'audiència. Això no havia passat mai. I per això Catalunya Ràdio, que té un competidor privat molt important, RAC1, doncs malgrat no tenir lideratge, té centenars de milers d'oients cada dia. Sembla que això és fruit d'un compromís dels professionals, no dels polítics, dels professionals que fan una bona feina cada dia des del seu lloc de treball, però també d'un país, i ara no parlo del govern, parlo del país, d'un país sa, un país convivencial, un país amb una actitud radicalment democràtica, un país que entén que una societat val la pena, que mereix la pena viure en una societat quan tothom troba la seva manera d'expressar la seva opinió i sigui quina sigui, aquesta opinió és respectada. El model de mitjans de comunicació del país, des de la Secretaria de Comunicació, s'entén com un model en el que hi caben els mitjans de comunicació públics. El compromís del govern amb els mitjans de comunicació públics és absolut. Catalunya Ràdio, TV3, l'Agència Catalana de Notícies, els mitjans públics de caràcter local o comarcal i també
els mitjans privats, en la mesura que, si són mitjans que respecten aquests principis i estan compromesos amb la bona feina, doncs naturalment també hi tenen cabuda, i el govern ha de trobar el marc per a aquesta convivència entre mitjans públics i mitjans privats sigui efectiva i sigui natural. A Catalunya hi ha 268 emissores municipals. En aquests últims anys n'han perdut alguna pel camí. Hi ha ajuntaments que bé perquè han pres una decisió política, bé perquè realment no podien prendre una altra decisió, doncs han hagut de suprimir els seus serveis de radiodifusió, doncs han hagut de suprimir els seus serveis de televisió. Però la ràdio municipal al país encara té moltíssima força. I té moltíssima força perquè, ja s'ha dit moltes vegades, i fa ja uns quants anys que ens anem fustigant l'esquena les coses que hem fet malament, que hem fet moltes com a país, però també hem de poder reivindicar aquelles coses que hem fet bé com a país. I una de les coses que hem fet bé és saber entendre que en el món de la ràdio de proximitat, en el món de la ràdio local, el que s'havia de mantenir era la convivència entre la professionalització i el voluntarisme. La directora, la Lluïsa, i el vídeo són l'exemple del que és una ràdio municipal. La Lluïsa al seu parlament feia referència als jubilats, que si no els hi entra el ple per la ràdio no el poden veure, el jovent que troba la manera d'escoltar la seva música preferida i s'engresca i fa un programa, la ràdio de tot el poble que comentàvem al començament, però aquesta ràdio ha de ser sostenible. Jo ara no m'hi posaré, si s'han de posar més diners, això ho deixo per quan fem un plenari sense el secretari de Comunicació, però el que sí que és cert és que les inversions en els equipaments de mitjans de comunicació del municipi han de ser raonables i ajustades a les seves possibilitats. I això vol dir que la ràdio municipal, per ser una ràdio viva, per ser una ràdio interessant, per ser una ràdio que capta el pols del poble, per ser la ràdio aquesta que dèiem que serveix per a que el poble parli amb ell mateix, requereix professionals, gent que la seva feina entén, però requereix també que la ràdio estigui oberta al poble sencer i que totes les associacions i tota la gent que hi té un interès acabi tenint la clau, si realment ho vol, i pugui anar a fer un programa. Això és una ràdio municipal. En alguns llocs aquest esperit s'havia perdut. Jo celebro que aquí, durant aquests 30 anys, l'esperit hagi estat aquest, perquè això, en el fons, és el que permet que una ràdio municipal sigui una bona ràdio i, a més, és el que permet que una ràdio municipal pugui durar no 30 anys, sinó 30 anys més. Dites totes aquestes coses, a mi només me queda reiterar la felicitació per aquest 30è aniversari i reiterar de la manera més sincera possible, perquè a totes les terres de l'Ebre em sento com a casa, però hi ha alguns puestos que m'hi sento més que d'altres i en el Tebre és casa, perquè la majoria d'exalcaldes per H o per B hi he tingut relació i he estat xafant estos carrers moltes vegades. Reiterar de cor que m'hagueu donat l'oportunitat de venir a aquesta celebració, d'haver pogut signar el llibre d'honor del municipi i d'haver format part de la festa i a partir d'avui també de la història de Ràdio del Tebre. Moltes gràcies.